Per què la setmana té 7 dies? Perquè hi ha 12 mesos en cada any. Per què no hi ha vida als altres planetes? Per què hi ha persones tan baixetes i tan altes? Per què els humans ens morim? Com una llavor tan xicoteta pot convertir-se en un arbre tan gran? Perquè febrer és el mes més curt. Per què la tinta ix dels polps i dels calamars i no d'altres animals? Per què les figures dels escacs tenen eixes formes? Per què les lletres s'acaben i els números no? Quants anys viu l'animal que més anys viu? Per què ens agrada tant la música? Per què la Terra té gravetat i la Lluna no? Per què hi ha guerres en el món? Per què la Mar té ones? Perquè Saturn té anells. Per què la Lluna no cau? Per què les plantes sempre creixen? Perquè el cel no es pot tocar. Per què els planetes són redons? Per què a França es parla francès i a Fortaleny es parla valencià? Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Vull saber per què.